Avui vos presentem Les aventures de Mar, l'excursió, un conte infantil amb imatges encisadores que animaran els més menuts a aproximar-se a la lectoescriptura des d'un context de calma que es permetrà gaudir de cada pàgina a través de les seues il·lustracions. Indicat per infantil de 4 i 5 anys i per als primers cursos de primària, pensem que la inclusió s'ha de viure d'una manera natural des dels primers anys, perquè la inclusió s'ha de viure i no sols s'ha de reduir a plantejar què considerem diversitat funcional o neurodivergència, ni tampoc es tracta d'assenyalar aquelles discapacitats que impedeixen viure amb normalitat. Per a nosaltres, diversitat és molt més. És compartir experiències, és visibilitzar realitats i reconèixer-les per tal de saber com actuar davant d'aquestes. Per això és que a través del conte pretenem transformar la realitat de la xicalla. Així doncs, fes-te amic o amiga de Mar i viu amb ella les seues aventures, perquè la vida està repleta d'aventures que s'han de viure amb la família, els amics i tota la comunitat educativa, encara que cada un les visca de manera diferent.